Bé, nosaltres coneixem aquesta pacient perquè arriba a urgències amb una lesió ocular molt greu. És atesa per al metge. El metge doncs, detecta en l'entrevista que algunes coses no quadren del seu discurs i de com explica que s'ha fet aquesta lesió amb la realitat de la ferida en si. Aleshores, un cop l'han visitat i l'han curat, ens avisen de que bueno, tenen aquesta noia a la consulta, de que no quadren els discursos i de que potser caldria que intervinguéssim. Aleshores, el que fem nosaltres és anar directament on està la pacient. En aquest cas, la pacient venia acompanyada de l'agressor, perquè jo crec que ja bueno, algun tipus de sospita tenien de que venint a l'hospital això petaria. Aleshores, hem de fer servir tècniques de teatre moltes vegades, no? I llavors, bueno, li diem a la noia que necessitem parlar amb ella soles i ens l'emportem a fer una prova diagnòstica en un altre despatx. Aleshores, ens assentem. El primer que li diem és que tenim tot el temps del món, que aquest és un espai segur, que és un espai on ella ha d'estar tranquil·la i que ens pot explicar el que ella vulgui. Sí que és veritat que bueno, després de insistir i fer pues, bueno, una tasca de tranquil·litzar-la i d'explicar-li que a pesar del que pugui dir estarà protegida i segura, sí que és veritat que ella al final ens explica, no?, quin era realment el mecanisme de la lesió, si al principi havia sigut una caiguda estàndard. Ens acaba explicant el que tots pensàvem, que és que havia sigut un cop de puny que a més havia tingut repercussions molt greus a nivell de la còrnia i de la retina amb intervenció quirúrgica. Aleshores, el primer que fem nosaltres, un cop ella ens explica la situació, li preguntem què vol fer, perquè a vegades no ho volen o no volen fer res o no ho saben, i li expliquem quines són les opcions. Ella ens explica que fa molt de temps que s'està plantejant posar límits i li expliquem que, evidentment, tenint un parte de lesions, tenim moltes possibilitats de que un cop es denunciï hi hagi una ordre d'allunyament. Ens assabentem abans d'indicar directament que vagin a Mossos d'Esquadra que hi hagi un cercle protector, perquè aquí estan protegides però de l'hospital marxaran. Aleshores assegurem que hi hagi xarxa social de suport i si no hi ha recursos comunitaris de suport. En aquest cas vam poder assegurar que la pacient quedaria protegida en el moment que posés la denúncia, que per tant no hauria de tornar en aquell domicili. I nosaltres el que fem directament és trucar. Mentre tenim la pacient aquí, ens coordinem amb Mossos d'Esquadra, atenció a la víctima, que tenim molt bon vincle, i coordinem. Aleshores els vam dir, tenim aquesta pacient, baixarà ara, farà la denúncia i a més ells també tenen tot un programa d'informació de recursos. Aleshores, en aquest cas hi va haver un judici ràpid, favorable a ella. És veritat que el perfil de la noia no era el perfil, el que es veu normalment en els mitjans, no era una noia amb una discapacitat intel·lectual i l'agressor també, tot i que funcionalment treballaven, eren persones socials, tutelades, això sí, que a priori pots pensar que no tindran els mateixos recursos o la capacitat d'empoderar-se d'una altra persona. Però en aquest cas realment la noia va fer un procés molt maco. A dia d'avui, evidentment, no està amb aquesta parella, està compartint pis amb altres dues noies, està treballant i podríem dir que tot el procés de violència s'ha reparat en tots els sentits. Nosaltres el primer que oferim, la nostra principal eina com a treballadores socials, som nosaltres mateixes, és l'escolta i la contenció i sostenir totes aquestes emocions, no, que en un moment donat s'estan donant. Planta cara a la violència masclista. Nosaltres t'ajudem.